Tractem tant hematologia benigna, o sigui, anèmies, faltes de plaquetes, això és una part de l'hematologia, com la hematologia oncològica, és a dir, la part de tumors, leucèmies, linfomes, fem tots els tractaments aquí. També tenim una unitat d'hemofília, una de les referents nacionals en hemofília. També tenim una unitat de coagulació, és a dir, que és una especialitat molt, molt àmplia i donem servei a tots els aspectes de l'hematologia. Sense cap mena de dubte, és absolutament punter, tant en els aspectes de trasplantament, que és un aspecte, una part de l'hematologia que ens dona molta complexitat, com en l'ús de nous tractaments que també ens donen la possibilitat de tractar malalts que d'altra manera no es podrien tractar dins de la medicina. En els últims anys s'han fet canvis importants, s'ha apostat per la medicina complexa, de tal manera que s'aposta molt per al trasplantament i sobretot en l'ús de nous tractaments. En aquests moments tenim una unitat d'assajos clínics de les més importants del país i això ens dona accés a grans tractaments que de moment encara no estan accessibles a la majoria de pacients, amb la qual cosa els podem emprar amb els nostres pacients amb tots els beneficis que això suposa. El que més important que tenim és la possibilitat de tenir fàrmacs en el seu inici de desenvolupament, o sigui, les fases 1 i 2. Tenim una unitat molt potent amb això i apostem molt d'això, de tal manera que ara som referent de molts hospitals de Catalunya i de fora de Catalunya que ens envien pacients per fer servir aquests tractaments i que els pacients tinguin la possibilitat d'accedir a nous fàrmacs molt interessants que hi ha en aquests moments. Hi ha una part de l'hematologia que és la pediàtrica. L'hematologia pediàtrica és referent nacional aquí i part d'aquests malalts ens transfereixen cap aquí. O sigui que cobrim tots els aspectes, des de nadons fins als més adults. Fem tot el tractament integral dels aspectes hematològics. Està tot complet. Sobretot que hi ha un servei jove que treballa fenomenal. Tenim un equip sensacional, referent en molts dels aspectes de l'hematologia a nivell nacional, amb la qual cosa això fa que el nivell de servei global sigui molt alt.